Els pessebres no deixen de ser una activitat artística i com a activitat artística és una cosa que té els seus valors positius i que normalment és una activitat artística on la major part de la gent que la fa és aficionada i per tant per això sol ja tindria sentit. Però el pessebre també és una activitat pedagògica des del seu inici. El propi Sant Francesc d'Assís va representar el pessebre perquè la gent pogués comprendre millor què significava el que deien els escrits bíblics d'aquell moment. Tot i així, en el marc actual, jo que no pertanyo a una associació de pessebres i que no he seguit la tradició pessebrista de sempre, sempre he vist en el pessebre una denúncia social. El naixement de Jesús no deixa de ser el naixement d'una persona vulnerable i ens pot recordar el naixement de moltes persones vulnerables avui dia. I el que intento jo en els meus pessebres és que la gent vegi reflectit aquests naixements vulnerables en el pessebre, que no deixa de ser un naixement vulnerable encara que està tan endolcit que no ho veiem. I per això interpreto, i els meus pessebres són fills d'unes persones sense sostre, són fills de manters a Barcelona, són fills de persones que els han desocupat d'un pis, són fills de Kellys, són fills de qualsevol realitat social en la que avui dia els naixements es segueixen produint amb la mateixa precarietat que es feia. I aquesta és la meva visió particular del pessebre i el que vull explicar amb els meus pessebres.